Bé, doncs iniciem un nou Aran en podcast. Avui era veritat que molt contenti des d'aquest programa. Primer de tot, perquè ja vedets, avui nova estructura, nou de micròfon. Me cau dir que la nostra convidada, aquestes persones que ja en YouTube ja la podem veure, ha vist de primera mà que soc que ell munta tot des de l'EU 0, tota la infraestructura que mos cau premanir en hagués Aran en podcast. Avui hem hagut de canviar també escagires, perquè mos hem de compte que escagires en este de micro tan nou, escagires com que mos quedau en matau. Les persones que ven en YouTube ja que en tenen, és de Spotify, doncs podets obrir YouTube i vedets. Més, bé, ara que ja hem setiadi, hem de premanir un nou podcast, vos preguntaràs qui era persona. Òbviament, el títol, en aquest cas en YouTube, en Spotify, et dits, més vull presentar-la. Lara Baques, ell i a Joana, que vengui a mi a classe també, en escola. Avui hem estat junts en classe. La veritat és que era molt aplicada. Me cau dir, era ja mainada molt aplicada, més que jo. Tota la seva vida ha estat, podríem dir, vinculada a la muntanya. Ara d'empius era música que explicarà. Ha participat en diversos projectes de contingut audiovisual que és un pla interessant i que també n'ha en aranès. Més primer de tot, procedim a saludar-la ja. Lara, com estàs? Bona tarda. Que m'ha gràcia a tot. Sí. Tu me diries, què va mai a Siu? Jo no sé què vengui a Siu. De què vam parlar? Porto tot el dia pensant que parli molt jo, segons, però de què? Però de què, no? Normalment la gent me dits de què m'ha de parlar? Jo, tranquil. T'has premanicat al carrer? No. Perfecte. Per què? És perquè vam parlar cap a fin de la teva vida. Totes les persones, jo crec que coneixem prou la nostra vida en poder parlar d'era cap a fin d'aquest podcast, cert que això, no? Parlar de la vida de les persones sense aureolismes, més explicar era personal, també era professional a través de l'aranès. Preguntes d'examen. Adiós. Primera pregunta, que aquesta és fàcil. Què te sembla que se pugui un podcast en aranès? Tu el que sigui de aranès me sembla bé. Pense que l'aranès hi ha un moment, com en moltes altres llengües, problemàtic i a la vegada totes les causes que se puguen relacionar amb la difusió de l'aranès en nou i formats, pense que són bons, també tradicionals. Vull dir, també sembla bé un podcast com a novel·la, no? Però sí, la causa és que aquest podcast arribi ben a qui ha d'arribar, que aquesta era altra causa, no? Pregunta número 10. A l'Ara Baques li ha arribat Aran en podcast? Sí. A la vegada ha arribat com a mínim ahir a part de qui ha d'arribar. A la vegada la tercera pregunta ahir, has escoltat Aran en podcast? Complet no. Complet no, eh? A la vegada no hi complet, no sabràs quines són les seccions del programa tau més particulars. A la vegada te pots espantar, eh? No. He vist trosset. És veritat que no he escoltat cap perquè m'ha arribat per Instagram. Claro, per hilats socials. Clar, aquest era un projecte que el podcast so que cercau, doncs era cau carrer diferent, so que s'ha a Navaldaran. Navaldaran, si nosaltres volem ja conversa, com a sonque d'àudio, jo crec que tot això ja hi era a ràdio. Més, era gràcia d'això, dieu que era gent que pot veure a través de la càmera, que se pot salir d'aquesta. Ah, vale. Ell era tia, que era general, era que mos ven els dius. Aquesta era la primera causa que mos podien metre cara. Les persones poden saber qui ell al darrere d'aquest abots. Si tu era dius agua, que ja veia que on t'ha impactat tu, ell a través de gelats socials, perquè és Joeni i són aquí, en aquell gelats socials, que dieu l'important, no? Que ells puguen entretenguer-se també amb un contingut en aranès i que, per què no, doncs que els pogués ajudar en les relacions socials. Tu com ves això de que també puguem estar en aran a través de l'Instagram? Jo crec que les socials era plataforma. No Instagram, però Instagram, òbviament més, no? YouTube, Spotify, tot això, jo crec que era forma ara mateix, que no... de difusió ella com si sigués ella parador al final, no? Tot això, la veig no sé què en Joeni ara mateix. Jo veia la meva vida ara mateix, era la meva vida passe per ara mateix dieu encara són en classe. Bueno, vale. Més això, no? En general, la meva informació m'arriba per hilats. És veritat, de tant en tant lieix i de tant en tant escoltaré a ràdio, vale? Però la informació bàsica m'arriba per hilats. I a dir, tu, per exemple, no és consumidora de podcast? Sí que soc de molt concret, perquè soc molt consumidora de ràdio, això és veritat. I a la vegada hi ha molta ràdio que es diu
com He veritat els formats. ara so que dides, perquè me veurem quin dia m'enviares un missatge de quina il·lusió T'he escoltat per a ràdio, que de fet me veritat. sembla, no sé si estàu en Catalunya Informació en Aranès o que m'escuteres en Catalunya Ràdio en Barcelona. Que no m'embrembi. I que t'hem tenit més d'un viatge per Catalunya Ràdio. M'he il·lusió quan tenia quan era a Madrid. Jo demoré a Madrid 5 anys i a la vegada quan coneixia de tu, no sé si era causa que m'he gràcia per Catalunya Ràdio, sí, aquí m'he il·lusió. Sí, sí. Era gent en Madrid escuta Catalunya Ràdio? Clar, a ti, però aquí avui és d'escoltar-la, òbviament, a través d'internet. Sí. Sí, i que encara ara l'escolti, perquè no... de la ràdio... És veritat que consumisc la ràdio com si sigués en podcast. Escuto el que vull quan vull. A la vegada m'agrada Catalunya Ràdio, m'agrada el suplement, m'agrada ver-hi periodistes, m'agraden causes com a molt concretes i me'n vau escoltar a Cro. Quin és el programa que més t'agrada? A tau per curiositat? Que en el cas de setmana, Sí, en Catalunya Ràdio. No tot, hi ha seccions que m'agraden molt, no? De cultura, sobretot. Molt bé. Ja tens els habituals preguntes vinculades al podcast, més a vell. Que la gent te coneix en casa. Com se definís l'Aravac? És a dir, si haguéssim de dir 3 adjectius de tos, com te definiries? Ai, jo què sé, no sé. Jo te diguin riallera, digueu. Home, perquè ara he vergonya i a la vegada encara és més exagerat. No sé. Jo penso que soy ensenyat com era a Val d'Aran. Era a Val d'Aran i jo en territori de frontera i jo me sento ensenyat a tau. A la vegada crec que soy una persona com a molt diversa. He estat en multilocs, m'he plaçat en multilocs diferents, he fet moltes causes diferents. A la vegada, tu hem anat com demà, que era causa de... Vau haver moltes causes, cap específica. Ensenyau de tot molt d'arrenc, no? A la vegada, crec que aquesta idea és el que me podria com a definir. I he dit que el tio encara és molt de tot, té poc d'arrent. Sí. Més en què te centres tu ara mateix en la teva vida? Quins són els teus objectius particulars? Clar, en general, m'he centrat en la cultura, que en tots els àmbits, en tots els sentits, laboralment, com a de gust o de hobby, també. Però és veritat que era muntanya i aquí ho tostem, també, no? A la vegada, jo te diria muntanya, cultura. Era muntanya ha estat... Era la teva vida. O què? Clar, ella era causa que no he triat, no és que no he escollit ni refugis ni la muntanya ni res, però era que se m'ha dat, ell sí, era que porta com a la gens, tu estem. I que ara jo no vull esguetlar, no vull patinar, més tu has viscut en un refugi. Clar, a veure, jo soc dels Bordes, època de col·le, època de tal, demorava en els Bordes, època de vacances, hostieus, sostut, Setmana Santa, refugi, colomers. Sí. I a Crota, tu, què s'hi posau? Perquè estaves, entre cometes, dic entre cometes, incomunicada. Sí, però és veritat que en aquest moment, ara m'ho sembla, era en comunicació, m'ho sembla com una cosa molt estranya, perquè avui el mòbil tu estem d'així, no? El telèfon, en aquest moment, no, avui és ja tele petita, que sabies que passava un món de la tele internacional, que escoltàvem els francesi, ja està, no és falta més. També és veritat que jo no demorava aquí 4 mesos i seguida, no? Ja setmana pujau, era 2 dies baixau. Sí, de fet, ara me ven a tau com a... Tu no eres en aers de mainadera, en salardit, a veure, hostius. Sí. Aquí us heu entregat, en aquest cas, que la gent aquest tengui com a mainatge, no com a professor. No, sí. No com a professor petit, sí. o persona que era aquí de monitor de temps de l'ES, que no m'haig de dir ara la paraula. A la vegada pujau i baixau, no? Però és veritat que t'ajuda com a molt normal. No això era l'única mainada aquesta, no? Hi ha molts mainatges, ills de guardes de refugi, que viuen com entre mieges de la Val d'Aran o de Pallars o de la Val de Boí. A la vegada, jo no ho és estrany. Era estrany quan baixau a tat col·le, tot ja ho ets passat, erostieu en poble, de més, estes majors i tal, i jo no sabia de què me parlàveu, no? Pot ser que en aquest moment no et valorase, ara et valori, ara vegi que era una causa diferent. Eret d'este, clar, ara valores de forma diferent, me diries més, eret d'este aquí, com hi dia a dia persona que hi en un refugi en hostia, vull dir de col·laboraues en casa, se pugui dir de casa, jo què sé, ja premanies begudes, quan venguessin els caminaires o simplement en aquella època, dieu, encara te podies banyar de forma amagada, entre cometes, ara ja he prohibit banyar-se, que la gent et sap, he prohibit banyar-se en els lacs de tota la zona nauta de Colomers, més què eges aquí quan eres petita? I que depèn. De petita a petita entenc que jugar tot el dia, no sé, jugar fotos, banyar-me en els lacs o en acudina, dame
com a Damià Olla, jugar, estudiar, no sé, de petita tampoc recordo molt de jugar, caminar, escalar, de més espais i ja està. Després un xinyalet de més granes, sí que és veritat que s'ajau d'ajudar. Un xinyau, era habitació, tal, però això era de més refugi petit, que hi havia molt poca gent. Després els meus pais se separaren, jo me n'he anat a Barcelona, Penedès, i a la vegada ja me reincorporé com a treballadora d'amb 16 anys o d'amb 15 anys. A la vegada sí, treballes. I quan treballes, treballes. I treballar, que com a... Jo penso, no sé com a ell un hotel així. Penso que no me fotes que no sabes com en un hotel així. No vull dir, no sé com a treballen en un hotel, però entenc que pot estar hi ha causes similars. Tu te lleues, prepares des de jugar a la gent, després des de jugar tu, després limpies tu, després prepares el menjar, després pot estar que hagis lliure i estona, i després tornes a preparar el menjar i tornes a limpiar. Vull dir, com a molt repetitiu. I això comença això, 15-16 anys. No te semblau estrany que tu, d'uns 15-16 o 17 anys, encara que òbviament ja ho has treballat relativament i que ja sabies, eres consciente de lo que ets, no pas com a quan eres petita, que són que jugau, és més, no veies la teva vida diferent ara dels demés? Que dir de 16 anys en refugi, en lloc en què havies viscut part de la teva vida, i després treballar aquí o en comptes de, jo què sé, i no esteu marxar o de més amics, perquè clar, són el típic de escolta, que baixi aquesta tarda a jugar amb tu, no, però d'on vies? No, que ja és que era de casa, sí clar, però si ja és de casa, que incolomés, que primer te cau baixar en que els banys de 3-2, i després te cau agarrar cotxe, i que no sé ni a una o ets de cotxe, posat aquí. No, més tanau. Tu pots pujar tot era val. Totes les persones que han permís de Raval poden pujar bastant més tanau i te quedes com a... Era parada de taxis que s'ha dit de Colomers. Que te quede com a 40 minuts, 30 minuts, no sé. No, que ella ha dit, torni a lo mateix, no me quedau aquí tot l'estiu. A la vegada, jo avui vacances en l'estiu, en agost, setembre, o finals de juliol, agost, pujau d'aquí. Que t'ajuda com a molt normal, no sé. També hi havia gent joana, ajudant era gent joana que hi treballava, ensenyau més gran que jo, no? Des de 9, si jo no havia 15, era quasi 20. Jo m'ho passava molt bé, a la vegada, no... També ha canviat ara, lo de refugis, penso ensenyar, però en aquest moment t'ajudaré com a... En un grup d'amics era aquest. Guaire anys que has deixat de treballar o has deixat d'estar vinculada a refugis? O ja més? Ja més? Guaire dies que no pilles en refugi de nauta muntanya. No, a veure, quan els meus pares se separen sí que aquest primer viatge que jo no he pujat a Colomet, això sigui com a 16 anys, un any, sonque, després tornem a pujar tots els estius a treballar, en què marxa me n'he anat a Madrid, aquells sigueren 5 anys. Pujau de visita, però no treballau. I a la vegada torné com a 4 anys en què haguessin estat tots els estius en refugi també. I a la vegada, ara la pregunta que te vull és, com ha canviat o com ha evolucionat no el negoci de refugis de muntanya, perquè jo tampoc lo considero un negoci. Ok, cert que ofereix un servici, més no lo vegi tant com a un negoci, sinó com a hi ha verge o cau carrent en tacuella persones o caminaires, no sé com ho vols definir. Crec que aquest problema hi ha aquí. No et problema. No, et canvia i aquí. Era això i ara hi ha un negoci. Ara hi ha un negoci. I jo crec que he vist com aquest canvi, no? Com a refugis en una causa petita, gestionada, ensenyada a tau per desús, amb gent que hi anava, de gent de muntanya, gent de no muntanya, gent que passava que gent... com ara s'ha convertit en un negoci. Un negoci. S'ha de gestionar molt ben gestionat, hi ha molta economia en joc, hi ha multivesunys, moltes causes que s'han de controlar. I tu, ara, vist en perspectiva, què t'agradava més? El refugi com a lloc d'acollida o un refugi ara que hi dieu més professionalitzat? Jo soy romàntica i a la vegada m'agrada el record que jo he d'un xinyau més tradicional, pot ser, no? El refugi com a més clàssic. Més entenc era evolució. No és que entenc evolució, sinó que m'agrada veure-la. I dir de, uau, no? D'això ne pots treure tot això, pots aconseguir totes aquestes causes. S'ha d'entendre que és que la muntanya també ha canviat, a la vegada és imprescindible que els refugis canvien. Per molt que m'agrada la idea romàntica d'antes, he d'entendre i acceptar que no tornarà. Pregunta número 10 d'evolució.
Ha canviat moltíssim, això. Ara puja molta més gent a la muntanya. O puja molta més gent, ho ves transitar moltíssima més gent per refugis, sobretot Colomers, que òbviament s'ha convertit en un dels paratges més visitadi de tota la Val d'Aran. De fet, ara me sembla que ja sé que hi ha notícia de que volien plaçar els ecocontadors en aquesta zona de Colomers, en aquest parçant, també guaire persones d'on que es podien passar és allà d'evitar massificacions de persones. Això pet Covid cap placeren, conderen, no sé, hi ha bestialitat. Sí, però que pense que hi tot, en general, no? El Parc Nacional, ja no són que Colomers, el Parc Nacional com a Parc Nacional, ella passada, era gent que se butge, s'ha convertit en una causa econòmica, no? I un motor també, tot això. Però no són que així, això, no? Que vengui de Madrid, tota la muntanya de Madrid, i parc natural, i controlada. Treballeu en Madrid de Caucarrem 20 En una libreria de muntanya. Ah, més en la ciutat. Sí. Més en la ciutat. Quan dius libreria de muntanya, m'expliques aquest terme? No l'acabo d'entendre. Hi ha libreria especialitzada en muntanya, exploració... Vale. Per a gent que coneix aquest món, desnivell que editorial també hi ha cosa important. Aquí era muntanya controladíssima també. Parc Nacional o natural has d'agarrar el cas, no te pots butjar per on vulguis, tal. Al principi jo pensava, què dides, no? I vas un cap de setmana i dius, vale, i que se mos menjarà amb tot. Hi ha molta gent en multilocs, la muntanya s'ha tornat molt accessible. I a tu t'agrada o no t'agrada això? Torni, se pogués triar, no. Se pogués escollir, no. Jo preferís que banyem en els lacs que no hi hagi tanta gent, que perquè se banya i la persona no passa res. Però enteni, jo em ves un, també. Suposi, jo no he viscut tant el canvi en aval d'empís del Covid, però enteni que el Covid ha fet un marcatge també. Jo veia més bordes, el del Covid. Els bordes érem 4 persones, quasi, no? Eres 4 cas, que sí. Sí, i ara el poble és molt gran. Bueno, molt gran. Hi ha molta gent que viu tot gran, que això no passava antes. A la vegada, hi ha causa que és generalitzada. No així, en Aval, o en Espanya, o en Europa. Passa en Vietnam, passa en Gàmbia, o, sabes? Has hagut amics que han hagut aquest canvi vital d'este força més en la muntanya a raïs de la Covid? A raïs de la Covid pot ser que no, però sí que he vist l'evolució, també en Madrid, perquè són com els darrers anys que he viscut, que corren. Ara tot corren en muntanya, per exemple, no? O tot hi en bici de muntanya. O així et veig. I a dir, jo, quan era petita, els mainatges del col·le multi no anaven a la muntanya. O jo parlava de les muntanyes de Colomers, jo no sabia que era acro, no? Ara era gent que reconeix, ho sap que ell, o veia que tot hi gessen. Quan érem en escola més petiti, nosaltres el que és era anat a pla bataller. Vale, com a molt, no? Sabes? Gessien de me sembla que se mos escute ver a professora que sàpia que era un dia escolté que pujaven per a Costa de Gausac que dieu eren 100 mainatges que estaven pujant per aquí. Sí, jo me'n remedo d'això, que anaven tot i de mera samarreta més, no? Sí, o escalar, i que tot hi hagués totes aquests esports que són relacionats amb la muntanya. Lo de l'escalada ja passada. Així no anem tan conscients. En la ciutat, els rocòdroms per tot i els llocs. I ara, multilocs de muntanya que s'escala i que no hi cap més gent, tampoc. Ella d'esties aficions a l'escalada? Sí. T'agrada molt? Sí. Així o en Val d'Aran hi ha bons llocs d'escalar? Sí. Més són... te vau a treure de sus era zona de Poidunya, perquè ara estic pensant també en vies errades, te vau a treure Poidunya, te vau a treure me sembla que són casset, és que són en Arties, era roca que era de Taro, són estil casset. Vale, no sé. Perdó, que ara estan parlant jo també en llenguatge així tècnic. No sé què, casset. Doncs sí, el nivell de dificultat de... Casset, però perquè són... Clar, i que això diferenci és, no sé com l'he dit, els camins errats, aquest? No, en aquest cas hi ha escalada, no hi ha tant camí errat, me sembla. En Arties? Doncs no coneixia. Sabes on hi ha Taro plaçat? Com que se t'hi puges per aquest camí per nau, aquí ho hi són. Casset no hi ha escalada, no sabem molt ben què hi ha. Doncs que dieu serà de via errada. Clar, jo penso que hi ha de via errada. Doncs són dies que són, me sembla que són Cir de la Lua, vale. Rautan, ara no m'hem com a dir, me sembla que hi cau carrer del Soleil també. Ara camparé per curiositat, però hi veritat, perquè Piu d'Unyà també, i quasi tot, com has dit? Camí errat? No, via errada. Per mi de la via errada, hi veritat que hi ha dues vies d'escalada.
on s'escala aquí i en Bagergue, en poble de Bagergue, molt més a baix. Però és veritat que d'escalada hi ha com a 3 tipus d'escalada. Era escalada en bloc, que no has de veure un arrenc, són que jo, com a colxoneta a saltar, són causes molt baixetes. Era escalada esportiva, que és el de Bagergue, per exemple, no? Has de veure a corda, però són tirades curtes, com a molt de 30 metres, que és el que deia a corda. I després era clàssica, que això sí que són pujar a muntanya, no? Vas escalant a nau. Per exemple, aquesta que no sé si hi ha mosquetos clavats en a peira, a croc existís? Ho són com a trossi d'air, sí. Són com a trossi d'air que te poses enganxat aquí. Això normalment en a esportiva i el que te trapes, no? Te trapes a paret que s'ha metit aquest iers que tu pugues pujar de mera corda d'en pius baixa, no tens que s'arrenc. Hi ha altra causa diferent a les vies errades aquestes, no? Que era gent a Camassa, però això són dues causes completament diferents, no? A la veig, traient aquestes que són més populars de vies errades o llocs d'escala esportiva com aquesta de Bagergue, on podem escalar a Naval d'Aran? I que Colomer... El problema de Naval... Que no m'has de dir els teus llocs favorits perquè ja sabes el que passa amb aquestes escales. No, acaba de dir en general, els sectors en general, però és veritat, el problema de Naval és que has de caminar. I jo crec que t'has escaladors, naui, això és una cosa que les demanda. Com a que no... Sí, les foquiteres. Sí, que no han ganes, no? Volen estar com a molt atcant de la via. A la vegada això no que entenen, era gent no bona a Colomers. El circ de Colomers s'escala tot, en tots els formats menys en bloc. Has escalada esportiva per tot el lloc, i clàssica i a passada. Saboredo, tot. Restanca, tot. En Baix Aran, has sectors molt petits, en Bosós, en Les, en Abordeta, d'empius és bloc. És veritat que com a no sé molt de bloc a Naval, doncs els blocs són molt lurdi, són llocs que hi has d'anar, has de limpiar, i d'empius es posa el bloc, però en Abordeta tot havia sectors molt bons. D'empius era Gràcia i un ell. Jo vaig a França. En França, en la frontera, has de tot. Frontera? Termiera? Termiera. Has de tot escalar molt, molt a prop de Naval. D'empius en l'altre costat del port de Villa també. He de dir que podem escalar tot. A aquest edifici de Consell se pot escalar? Segurament. No ho sé. He pintat, no? Si sigués de Peira... He pintat. Si sigués de Peira, sí. Un veigues hi ha paret grana. El port de Villa s'escala... Serraera. Ara que t'hi dides lo de... des de la mainadera, hagués esplai d'Eustieu, jo ben bremi de l'escola Rio de Salardú, de ho he de bordejar tot l'edifici de l'escola escalant. Anant de llestra en llestra per aquí. Tu estem que hi havia que no aconseguia passar. No aconseguia passar. Sí. I això hi ha molt en les ciutats, multilocs de l'estat espanyol, per exemple, així jo penso que no ha arribat tant. Pensi que comença a arribar. Així era com era causa de l'esquí de l'anyeu, que se limita a gro. Ensenyau. Així ara de rocodroms a tau en Naval d'Aran, que ho hem en Palai de Geu Impetituny, ho hem entre dos i Aute, me sembla que les ja cau carrent, ja com a impont, no? No sé com li dius, el llenguatge tècnic. No, sí. Ja està com a semicircular. Sí, hi ha un pont que s'han metit preses d'escalada i ja està. Hi ha de bussos que penja de tredors, també. També fent classes, entrenaments i tal. Són molt petits. Hi ha un projecte, o hi ha idea, no?, de que això a poc vagi creixent, és que hi ha causa més grana. Hi ha un rocòdrom molt gran molt a prop en França. De la de tu soc a veure amb l'escalada, quines són els teus altres passions en la vida? Què t'agrada? Era cultura. Era literatura, el cine. Era música, pot ser que no tant, però jo me dedico a escriure, a veure pel·lis... A veure, que te vull començar a plaçar. Quina era la teva pel·lícula favorita? Adiós, no, home. Adiós, aquesta no la coneixi. No, aquestes causes no. Que no ho sé. Te puc dir de la darrera que m'ha agradat? O si no, quin és ton gènere de pel·lícules favorit? Perquè això dieu més fàcil. Sí, no, veig bastant de tot és de pou, no? Causes com a tal, no? Però tot el demés sí, m'agrada molt la història. Jo estudiat història de l'art, al final. Tot el que és històric m'agrada molt. Tot el que viatge m'agrada molt. Et hobby a tau més gran que ell, agarrar la furgoneta a marxar. A la vegada, tot el que ha que veure amb això, sí, m'agraden molt les biografies, també, d'artistes o d'escriptors. Però a la vegada diu t'agraden més documentals, o què? No ne veig gaires. M'agraden, també, però no especialment. Com a que m'expliques a tau que t'agraden les pel·lícules biogràfiques o que t'agraden els viatges, tot això, doncs jo pensi documental. Sí, suposo que el que me passa amb això és que documental, que m'agrada era història. Et cunde que hi hagi darrere. Era narrativa. Clar.
a la veig, per molt que m'agrada, no sé, jo a biografia, el que m'agrada no era, tot era biografia a Liege, no m'agrada com a director, actor, a que interpreten en la seva versió, no? Però m'agraden les històries, m'agrada la gent. En literatura, què t'agrada? M'agrada molt, jo penso, com és assaig. Assaig? Sí, assagi. És assagi. Los ensayos. Los ensayos. Pensi, perquè m'agrada com aprofundir en temes que m'interessen. Per que també és un vinculat a la història, les biografies, o hi ha qui ja d'orígens més de l'espectre? Ara sol llegint de moda, vull dir, perquè m'agrada el tema de l'arquitectura, tot se m'agrada, el disseny m'agrada, a la vegada ara llegit un de disseny de moda, sí, és interessant. Molt bé, a la vegada, això que ara que està venint molta gent vinculada a la cultura, a ti com t'agrada Liege? Perquè jo he guitat darrerament a dues persones vinculades al teatre, que si no has escoltat les seves entrevistes... Les he d'escoltar, aquestes les escoltaré. Les has d'escoltar, perquè són, en aquest cas, Manuela Ané, Maite Bayo. Les coneixes les dues? A Manuela, a Maite me sona. Manuela vau ensenyar de res, perquè vull estar en el grup de teatre de l'Est, perquè jo ara de Morenes. De teatre a la Cabana. Hi ha listat de Mora? Ja sé, jo crec que sí, no ho sé. Ja te digui a causa, com a mínim, Manuela s'escuta el podcast... Avui li he preguntat, Manuela, com has vist el podcast? La veritat és que, bueno, me l'escolté en viatge ben. Sí que és veritat que la gent me pare pel carrer i me dius que ven, que molt ben, perquè no me coneixien tant, era mia cara més humana. Sabes? Que per a fi, que això que ser cantava així, i això, no? Que no se vegi que Manuela Ané sembla la senyoreta Rottenmeier, que avui l'ha dit amb aquesta comparativa, sinó que hi ha persona com pot ser tu, que dieu tu exterioritzes molt més era tio Rialla, més era dieu, doncs no hagués caràcter de rir tant, més no per a que deixes d'estar ja persona simpàtica, sabes? Que bon. No, m'agrada molt com escriu, que això me sorprèn que aquesta obra de teatre sigui molt bona, sí. Doncs se vos meter a ti a candidatura siu, ja parlaré de mera. Molt bé. Bueno, en tot cas ja ha quedat registrat, Era candidatura. Ai, que no pensi. Ja ha quedat registrada. També Maite Bayo, ella era directora de l'Escola Garona de Viella. Això que ell representacions teatrals més en aquest cas, els professors, així no pots entrar. Has d'este professor, I vos este? No, comenci de magisteria. He començat amb magisteria. Ah, molt bé. Ataquem un moment. Doncs mos calerà saber a veure Maite té un espaci per estar en pràctiques entre cometes universitàries, no et sai. Aquesta és per a uni? Sí, UOC. Molt bé. Què te queda? Temps lliure, més o menys? De la resta de la vida? Ara mateix poc. I que clar, me diries, escolta, no pugui... me cau bé, vam a dir de la franja horària, són que pugui el podcast de 2 de mi o 3 de mi ja, de migdia. I jo, però què passa? No, perquè de tal a tal hora so en impuesto, d'en plus, me cau el podcast, d'en plus me cau menjar, no has menjat, no? Bé, m'he comprat jo barret, també l'he menjat, no havia temps. Ah, sí, hi ha barret energètica, que no te moris així l'agents. Perquè no he temps, menjaré més tard, sí. Avui setmana massa moltes causes, perquè avui hi ha temps lliure, per la tarda, a la veig ja el podcast, i ja ha causat a turisme. Molt bé. Encara no m'has respondit a causa que te volia preguntar al principi, que era, jo, quan li he demanat a Maite i a Manuela que me diguessin com les agrada d'aeres, escriure, sessions novel·les estan representades d'empús en obres teatrals, a ti com t'agrada Liege? Quin és ton moment a Liege? A ti t'agrada este en llet? Portes en morralet que has estat a escriure a Liege o estàs tranquil en sofà de mia copeta de vinc davant de Raimeneja? No, tu o tot. I que porti 3 viatges que li pregunti a la gent a veure la copeta de vinc al costat de Raimeneja no cole. No cole. Jo també te diré que no beui alcohol a la vegada, ni alcohol ni cafè, per tant, això és veritat, que són molt bonics, però no. Jo soy una persona de rutines, a la vegada m'agrada molt despertar-me a Liege. Ara he començat amb els e-books com a gran descobriment per a uni, perquè he de llegir moltes causes i no m'ho puc imprimir tot. A la vegada agarré un e-book i m'està funcionant bastant. A la vegada, quan compartisses el llet, que en aquest cas, el de llegir és molt incòmode, perquè ho has a la llum, ho molestes a l'auto, no sé què. A la vegada, el de l'e-book me va bé. Són que veure a llum de la pantalla. Sí, no molesta bric a la llum. A la vegada, pugui llegir pels maitics. S'hagi de llegir pels nets, però pels nets normalment hi tele per a causa d'aquesta sèrie.
a la vegada s'hagi de llegir pels maitís. Jo sóc capaç de lleuar-me com a tasties de maitín 2 hores antes de començar a lo que sigui, te llegir. A jo me passa el mateix. Jo me desveio per maitín i llegis whatsapps. Sí, apa. Vale, no llegeixo e-books. Encara que de viatges en WhatsApp pot estar en e-book, sí, de lo long que és. S'hagi això m'agrada bastant. Pendent el dia, no. No agarri un moment a llegir, no. Que no n'has? No, no tampoc. No, he de besony llauta causa, he de besony passejada més cas o he de besony tele que he de desconnectar més fàcilment que amb un llibre, no? Però també és veritat que estudiant llegeixo molt, molt, a la vegada, molts articles. A la vegada tampoc llegeixo molt pendent el dia perquè he d'estudiar. Pregunta ràpida. Vos este professora Ana Valdaran? O mestra en aquest cas? Mestra. Era mi idea, jo tornet a treballar la tau com a fixa 4 anys. La veig pendent aquests 4 anys he estat de la tele, he estat en els refugis. A la veig, quan tot això ha que barrat, més o menys, he pensat, ara què és qui? M'agradaria el tema cultural, no sé si pugui no he molt desenvolupat el tema cultural a Sinaval, no sé per on tirar, a la vegada, vau assajar de tirar per el tema cultural, més per si cas, com a plan B, vau assajar de que te hagués creat en magisteri. Per tant, se plana que he dedicat a la cultura no ho van ser ben. Tivos este professor Ana Valdaran? Era idea que sí. Ana Valdaran, eh? Sí. Vale. Perquè de la teva parella ho ets parella, ho ets previst demorar-s'hi en territori? Sí. No sé si fixe de tot. Sí, ell és guia de muntanya. A la vegada li va perfecte. He molts anys que ja sieu a la vegada els clients, a el grup de gent, a que tot sieu. Jo torné peret, no era la meva intenció tornar directament a Taraval 4 anys, més ara sí, cregui que hi ha opcions, cregui que estan començant com a coer-se causes interessantes tant en educació, no controli tant, però en cultura sí. És com ara la meva primera aposta de cultura, va assajar de quedar-me. Molt bé, perfecte. Ara que has comentat en un moment que t'agrada també avui has tornat a passejar més casa, explica'm aquest projecte de Lara e Cali d'un GESEC. Accidentalment. Expliquem què és Cali. Cali era mi can. Era mi can i un border collie de 10 anys. Què? A veure, explica'm què és exactament això, perquè en que la gent et sàpia, Lara, que hi era, e Cali, que hi era si algú a border collie, se dedicau a mostrar que ja que ha explicat, que se diuen simplement com a refugis de muntanya, imagina que explicava bones pràctiques i causes a tau. D'on és la idea de tocar de la porta de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, entre cometes, TV3, 3CAT, en que pogués ser això ja realitat? Com és la idea? Que no sé, sí que hi ha com una espècie d'accident. He de dir, just post-Covid, els meus cosins se dediquen a no programes, en publicitat, més en documentar, i jo productora, s'amasseren, t'ha un projecte de natura, infantil, no? T'ha Super 3 de 3CAT, que estàu començant a canviar. Ara no hi ha Super 3 de quan nosaltres érem petits i SX3, no? Anaven a desenvolupar com a causa molt grana. A la vegada volíem presentar un projecte amb aquesta idea. Era un moment que tornem a treballar en refugi i després me'n tornava a Madrid, a la vegada m'agarreren, me'n piqueren i me diren, guarda, hem de veure una persona, t'ha un teaser, que aquí com un trailer, no? Hi ha cosa molt curteta, t'ha presentat projecte t'ha 3CAT. Vale. Pues va, Més te diuen a ti soleta o ja de Metcan? De Metcan, perquè jo no ho he de Metcan. Ella m'agarreren un dia antes de pujar al refugi 4 mesos seguits. Era com a d'este són que com a tant tu, no? A d'este aquest dia, a aquestes hores, no és res més, i a d'este en Cali. Si volets més o menys Cali, m'és igual, però Cali estarà per aquí. I a la vegada això funciona, que presenteren, era idea agradec, més agradarem més Cali i jo. I a la vegada a partir d'així... De què hi presenteren, diguem, tot un projecte sencer d'amneració, metodologia, etc. Més vederen a Agujata, que avui et són camp per aquí o passejant per refugi de la Major de Colomers, i les agraden més. Digueren, volem aquesta. També és veritat que el teaser eren dues causes molt concretes. Era jo caiguda, però ja, clar, com un tros de nyeu, i d'empís un barranc. A la vegada era com a molt atau, no? Sí, les agarré. Les agradeix jo com a comunicadora, pensi, i les agradeix com a et combo hagués de gujat, aventurera. M'acabo de dir que era veritat que parles molt bé, de guant de micròfon. No sé si t'has desbrembat de que soy en micròfon. De viatges a la gent li passa, que
que se desbrem ben ensenyau, Sí. que acorri lo no? De que la conversa mitjanament còmoda També, és veritat, Se era distraen, nerviosa en senyor. principi, però això m'han gravat molt. A la vegada, tampoc que molta vergonya. M'he més vergonya era aranès, perquè sé que no me comuniqui, me costa ensenyar. no te costa tant, Jo no veia que te Meti costa. moltes catalanades. No n'has Però metit bueno. tantes, Bueno, No n'has metit tantes. me meti més nerviosa per això, que havia de dir com a que me quedi quiau, que per Més això. ara ja no és tan nerviosa, No. perquè ara ja hi temps que no tenen risses. Jolín. Vale. És el que t'hi m'havies dit, no? Que estaves a rir perquè te meties nerviosa. Sí, ensenyeu. Bueno, Sí. a la vegada que això se potència, queda molt bé. Bueno, s'agrada. Era la primera temporada, o els primers capítols agraden Oh. molt, i a la vegada a ti te comença a agarrar i a petita fama, podríem dir, o què? Guarda, que això m'agarrec just ella dit, jo volia tornar a Catalunya, no tan a Val, però a Catalunya, era en aquest moment de cercar on tornar, amb quines condicions, quina feina, quin treball cercar, pendent d'això, també de s'exercir això, no? A la vegada això sigui com a la justificació perfecta de dir, vale, he de tornar perquè ara he fet feina. Era meva parella viuia així, o a la vegada sigui com, venga a viure amb tu, treballagues que m'he de pujar per tota Catalunya, però està bé. A la vegada, jo penso que era fama, no puc dir de fama, no me coneix tanta gent, No, més el programa, a Mainadera les encanta, els pares te coneixen a la vegada. Sí. Perquè se l'enxufen, i a causa no, però quan a mainatge li agrada un programa, vamos, Sí. te l'has de veure 20.000 vegades. Sí. 1.000 viatges. L'hivern passat era en Marmot, en una botiga de muntanya, els mainatges venien a cercar-me, els pares venien a cercar-me, o de cop entenien era meva voz, era com, és l'Ara, no? Més, no entenc com a fama, entenc com a causa de que me coneixen i m'agrada aquest públic, no? El públic infantil preciós. A la vegada, la primera temporada funciona molt més, n'érem molt bé, n'érem 2 més d'empús d'això. N'hi hauria com hi ha 3 au a dia com a tabarrar tota aquesta causa. També és veritat que calia molt grana en lo de rodatges. De poc a poc. Molt bèstia, sí. Molt bèstia t'ajuda. Molt bèstia també un cant que no entén res. No entén per què repetir 50 viatges el mateix, o no entén perquè Janet té un lloc, Janet ja ho té, i Janet ja ho té lloc. A la vegada sigue com a, bueno, se que amassame que em ja vales, si no, jo, això, és un projecte molt xulo. També és veritat, com a opinió, que se vos de causes de Trescat, d'aquest tamany, no? O d'aquesta envergadura, depèn de Barcelona. Ella dit En quin sens? En tutti. Jo crec que l'Ara de Cali també s'ha acabat perquè jo no era quieu. També era cara. No? Però de la vegada, si t'hi haguessis de metre a cara en Barcelona, dieu ser per l'essència de l'Ara de Cali. L'Ara de Cali és vinculada a la muntanya. Sí. No és vinculada a la ciutat. Sí. Pensarem, perquè hauria estat divertit també un capítol de ciutat. Però és veritat, jo crec que en aquest moment quan nosaltres apareixerem en Trescat cercauen nous cares, nous projectes com a Tabenesse, no? I l'Ara Cali funciona molt bé. Això m'arribaven com a intencions de podem metre a tu a cara en autobús, no? Causes d'aquestes, volien aquesta cara. Què ha passat? Que jo m'he barrat molt, era com a promoció, vale? M'ha camassats tot en una setmana, jo no vau estar pujant i baixant tota l'estona. Si la realitat sigués diferent, si jo sigués de Morres en Penedès o en Barcelona no, però més prop de Barcelona, això seria més fàcil. Podria estar que era causa hagués com anat. Era preguntar ahí en Penedisses d'agüe t'hagués... No sé si, òbviament, hagués refús, més què hagués passat-se? No, perquè ja més he cercat de la tele tampoc. Ha estat una experiència molt bona, molt dura. Això m'ha afectat molt personalment, bona, en causes bones, en causes dolentes, també. Perquè ha estat molt inestable. He hagut de treballar moltes causes emocionalment, això, també. Els guidus les hages tu o te venguien d'adi? No, jo no he res. Jo aprenia les causes i les comunicava davant de càmera, i les causes davant de càmera. Però... Cant, com se gestionava? Perquè me diries, no comprenia gaire perquè hauen de repetir seqüències. En Cant, ell n'esterviu. A més que són bèsties molt intel·ligents. Sí. No, era sort i que un border collie era molt ben educada ja de base. A la vegada no legem causes com a molt estranyes, no? A la vegada era fàcil de controlar o de dir, vale, però és veritat que això que se repetia per quarta viatge i a causa era cinquia viatge ja no m'aqueixa, no? Era com, ja no vull, ja no t'esquicàs.
No, pues això, anàvem controlant. Jo ara de dir, vale, pues ara he de veure que cal descansi una estona, doncs es gravi jo. Al final, calia jugar amb massa, però jo era presentadora i jo era que interprete. Hi ha molts viatges que cali no hi ha. També has set de la de Lara i Cali vet contingut en aranès, està trescat, me sembla. Avui hem traduït... He vist cau carrent, com a mínim. Ja ho que era idea de traduir, no? De doblar aranès tot Lara i Cali. Després se quedec més quer, érem que era tercera temporada. Més jo he vist en vídeo, o un parell de vídeos tos en aranès, de produccions en aranès, que jo crec que són de Trescat, amb llauta mainada. De mares. Que jo ella de Lara i Cali, aquí. Bueno, clar, tu eixes el paper figurant de Lara Cali, més no era l'haguets de Lara Cali. No, però me piqueren com a Lara Cali pos col·laborar en aquest capítol que vam a Edra, Valdaran, ara només és el programa, com el programa de notícies de mainatges de Trescat. I això que érem una nota. Sí, que me sona que ve de per aquí, més... Sí. Què te sembla aquest contingut en aranès? A veure... T'has dit nerviosa? No, sí, perquè no sé molt ben què dir. Jo l'Ara Cali, els guions de l'Ara Cali estaven molt ben pensats i jo després modificau i causes que siguessin més reals o més verdaderes o causes de tal. Aquest aute, aquesta col·laboració en què érem, era molt ficcionada. A la vegada, el contingut en aranès ben, perquè hi ha un programa que els mainatges pot ser que li agrada, més no avui era essència que tu volies que ho és. N'era essència net pes, pensi, no? Jo crec que ara està bé al·lucinat, com a dir, m'he de prendre aquesta frase, l'he de dir de tal com a molt artificial. Però jo pense que això hi part de la tele, també. Aquest dia la convidaram. Això que passa que ha vengut un familiar vale. Arren. Ella se maneta. Aquest és que és ja idea. A la vegada, me sembla que tardarem més endavant en poder convidar-la. Més hi ha gojata que se li ve que hi força espavilada. Sí. També bona esportista, per això que m'he dit, Natau, que vet viatge també ja la convidarem a parlar, siu. Lara, t'ho estem aprofitant a part d'aquest programa, que tant escutes de principi a final, que mos has comentat, enta saber quina era l'opinió de les persones entrevistades si era la nostra llengua, si era aranès. A la vegada, jo te vull preguntar, sense cap tipus de peus en la llengua narrent, com vestiu aranès, com vestiu el jutge social que se n'en carrer, com vestiu que això que sé per part de les administracions si serà la nostra llengua. I que ara vull opinar, però no sé si vull opinar tot. I que has d'opinar tot. Així ho hi ha un podcast que no ha línies vermelles. Ja, les línies vermelles... Com a mínim per ara, d'empís arribarà et ton, a la vegada sí que me van a tocar a l'orella. No, guarda, jo estudio Història de l'Art, d'empís sigui un màster de periodisme de viatges. El meu projecte final sigui llengües minoritàries, llengües minoritzades, sigui en grup, ens especialitzarem en gaèlic en Escòcia. Era un projecte molt gran, en munderem cunde de la realitat del gaèlic aquí. I jo no paraue de com a relacions d'amaran, no? I a partir d'aquí he treballat molt amb llengües minoritàries de tot el món. A la vegada, crec que a Sinaval hi ha moltes causes que no juguen a favor de que l'aranès hagi una perspectiva positiva a long temps. Com per exemple? Crec que hi ha intencions molt bones, administrativament, les institucions, crec que hi ha projectes molt bons, crec que la gent és conscient d'això, és de d'hora, és de l'abans, més pensi que hi ha una estructura molt antiga que això funcioni. A veure si m'explico, ensenyau. Que haurien d'este jueni els nou protagonistes del futur de la llengua? No en aquest sentit, sinó que cregui que se treballa amb les llengües de mera llengua, de mera aranès, d'una forma molt antiga de pensament. Cregui que ha d'haver gent o persones innovadores que venguen com a de molt actual, que puguen metre tot això que passa darrere de les muntanyes, no? Així. No te sé dir d'exemples, no? Però vegi, jo ara mateix en acadèmia, en l'Institut d'Estudis Aranès i Acadèmia de la Llengua Occitana. Sí, aranès de la llengua occitana. A la vegada, vegi com funciona agro, i també això el Museu de l'Es.
era altre dia era Museu de Viella investigant a certes causes. E veigui com està tot això, tant era cultura com, no? Tant els museus, en aquest cas, com era acadèmia, són causes que treballen per la cultura i, per tant, per la llengua, e veigui com funcionen, les manque tot, les manquen sos, les manquen recursos humans, les manque de tot. A la vegada, crec que hi ha pancarta que m'ennyeu o un calendari i repartir-lo per les cases, hi ha forma bona, molt antiga. Molt bé, que es lo traguem. No, que Sí, m'entenes, no? Cregui que és uns aparadús que queden molt bé, però Són que molt bones intencions, més molt pogui actes, vols dir, o què? són intencions molt bones, molt antigues, d'un format molt antic. Ja no hem 15 anys o 16 anys o 20 anys. Aranès, en un moment, aranès, el català, les llengües són en un moment molt precari ara mateix. Com a més se globalitza tot, com a més hi ha, més intel·ligència artificial hi ha, més precàries són. A la vegada, cregui que era causa d'anar d'amassar-se, de ponts, de parlar tutti amb tutti, igual el color polític o les intencions o les opinions que hages de la llengua bata d'un lloc o d'altres, sinó com a el final ell mateix, que la llengua hagi ja viuent-se long temps. El que ho hem parlat abans de refugis, que cau evolucions. Sí, exacte. Calen evolucions. Les evolucions han d'estar modernes. Molt bé, el que és aquest... Aquí ho queda el missatge. Gràcies, Lara. Hagués dit darrere Aran en podcast. Gràcies a tutti per haver format part d'aquest projecte. Sí o no? broma. ¿Y qué dices? Vale. No. Bé, te va haver 3 o 4 preguntes ràpides. Vale. Són fàcils. Ja que ha responit tot. A veure, era primera. Si no siguessis vinculada a la cultura i a la muntanya, on t'agradaria estar? Ja, Ver a causa viatjant, jo pensi. No sé. Comunicació i viatges, pot ser. Jo crec que comunicació. La safata de vol? Per exemple. Per exemple, les sessions d'emergència hi ha forma de comunicar també. Sí, no, penso que més com a... Cregui que la comunicació en el món, més me centre molt en cultura muntanya, pensi que viatges de comunicació, seguiria de mera comunicació, més viatges, més exploració, pensi, Quina vida t'agrada més? Era que avui has vestit en Madrid o era de la Val d'Aran? Els dies. Acabo de dir que t'agrada més era de Madrid, Era de Madrid, m'agrada molt. I la trobo molt a faltar. Cregui que hi ha moltes causes que me manquen a Seu. I veritat que sí, hi ha moltes altres. Què te manca, Seu? Sobretot era gent. Sí, a Seu en Val d'Aran en menys divertit, o que... Dieu que eres molt bones relacions socials, de molt interès i molt comuns aquí. Jo crec que aquí hi ha molta més gent, a la vegada és molt fàcil trapar. Era tu hi ha gent, perquè hi ha molta varietat, i després que jo així ara començo a portar una vida més estable, en què ara no. Tampoc he coneixut ara gent, no? Soc recuperant a gent, soc coneixent a gent, però és veritat que sí, era gent de Madrid que ja fa matat com a molt, no sé què, t'ajuda amb una fama. No pot passar un dia sense... Passejar cas. És el més important, No és el més important, però quasi. Sí, això és segur, cada dia. Les altres causes poden... Però et can, que si no, sí. Si poguessis escollir un lloc en ta viu tota la teva vida, seria? Buah, no sé. No sé perquè hi ha molts llocs que vull anar... No, ara no vau dir ni Madrid ni Val d'Aran. Que m'agradarien, ja, no sé. Me manca el mar. No el mar Mediterrani, me manca océano. A la vegada pot ser que en aquest lloc... jo m'agraden aquests llocs que hi ha com a mar brave en muntanya. No sé, el nord d'Espanya. Vale, no, m'està anant a Bali, però veia que m'anava molt lluny. No. M'anava molt lluny. Nova Zelanda me serviria, també. A la vegada en mar Cantàbric, no? Per exemple, sí. França, el Regne Unit, tota aquesta causa com a més cèltica, això m'agrada. Què és el que més t'ha agradat d'aquest podcast? Ara que ja sabes com és un podcast de principi a fin... Parlar. M'has de parlar ben, no? El que menys t'ha agradat? Era vergonya del principi. No, però ben. Bueno, doncs que sàpies que ja ho hem acabat de la conversa, que no era tan complicat. M'he dit dies al principi de què vinguem a parlar. Doncs no ha estat tan complicat, no? Està bé. Doncs ara, si sapiessis tu tot el programa, sabeies que era part final, seia cosa especial. Ah, sí? Sí. Encara no m'ho hem acabat. No, això sí que hi era darrere de les darreres causes. Vale. Què penses que pot estar?
Ai, no ho sé, me he enxegat de por. Doncs ara te cau agarrar... Les persones que et ven en YouTube ja et saben, eh? Jo ara és que te picarollet, te cau cercar so, et desmuntes tot. Vale. Et desmuntes tot, la veig jo en bota a casa. També? Sí. Tu tenen cuedes de desmuntar-lo tot. Uf, vale, això me veig que passa, això no ho sé, eh? No. Ja t'atraparàs. Era la darrera part del programa i que com que jo t'he preguntat tot això que he volit quan he volit, doncs és que ara me posaré a preguntar. Vale. Tu tens les que... No, són que ella. Són que ella. Home, perquè si no estaríem així... Ja, molta estona. Jo la dic a la gent, vosaltres podeu aprofitar també per preguntar-ajut també en podcast. Vale, ja. Passa que hagués jo que encara no l'entenen. Com que costa ensenyar. De més persones pot ser que sigui més fàcil. I ja, com que te centres molt en tu. Saps què passa? Que hagués format de design encara... Ell plantejat, més encara no l'hem executat, està bé perquè els pes de micro anteriors que avüiem eren les estructures molt bèsties. La veig, la taula no data el que da. Ara demà aquest tipus de micro ja podem començar a jugar. Ja aquestes coses. Vale. Per què torneres? A on? A Taraval. Doncs guarda, que això vau a un petit matís. Jo he tornat a Taraval, més no he tornat a Taraval, perquè jo viu en Tarragona, de forma habitual. Ara t'has quedat sorpresa. Més, com que jo vengi a treballar força a la ciutat Taraval d'Aran, de tots temes la gent m'ha dit, en plan, vius d'hora? Jo, més o menys sí. Més o menys sí. He una part del meu temps visquent en Tarragona, però que aquí som ara també la mia aquí, doncs les arraigs mia i muntades més. Jo venc així també d'autí més ties treballant. Hòstia. I ara veig que és això. Hagués hi ha altres projectes que hàssiu en aquesta casa. Vale. Ara t'he sorprenit, eh? Sí, perquè pensava que havies tornat de tot. Com hi hauria més dies per poder gravar podcast. Vale. La veig que... vale. Jo pensava que era perquè anàveu a tope. No, que també va a tope. Però la veig que vies així, via setmana, treballes via setmana un... Més o menys. Cau carrenatau. Per això quan tu me diries, no, que jo me ven es diuen des de l'ús. O no sé quins dies eren els que tu me comentares. Jo te digui, que es guarda, tal. A la veig te metiat de a la taula, guarda, podem, o et de l'ús, dia 8, o et dia 1, o et dia 20 i pico, tal. A la veig que tu ja me diries, pues hagués, va. Vale. I a la veig a fixarem. I això no te cansa? Com a no te... A tu te cansava pujar i baixar del refugi? No és el mateix. No, perquè has de com a ton cercle aquí era tu xarxa seu, també. No me cansa. Si cap era fin estem a... Jo t'ho m'han dit que si tu és de jugar en Inlock i arribes a Dinaraute, és a prop. Bueno, a la vez, sabes què posé? És de jugar a 6 de Maitín, t'agarres in vol i apareixes en Rússia, no? So a prop. No, però sí. No ho sé més, no ho sé. De ara me'n vau. Ara mateix? No, ara no. Desmunti, premarisqui era maleta, tot això, un vam. Ostres, Vale. Però no hi tan complicat. No, complicat no, però és veritat, bueno, que hi ha des causes que a jo me manca a se bo se pot. Sí, està clar. I això jo el que crec que hagués missatge també important a altres persones que han dubtes a l'hora de desenvolupar causes de projectes, que se amb bona intenció i se s'han ganes, se pot de tot. Sí, això completament, això és veritat. I que era amb molt encara com a de canvas, no? Que no s'ha desenvolupat tot de tots els temes. S'ha centrat molt en turisme, la veig en bon lloc. Però és veritat que jo era inestabilitat, per exemple, socialment, i a causa que m'ha jugat en contra. Més això hi ha inestabilitat estable. Era tu ja, clar. Hi ha inestabilitat estable. A la veig pot ser diferent. Sí. Molt bé, doncs Lara, escolta, ha estat un plaer, la veritat. Podem retrobar dempis de força temps. Mos veiem per així, suposo, no? Jo sí, jo no me'n vau. El que passa és que haurem d'assajar que sigui de 2 i mitja a 3 i mitja, per lo que vegi. O si no per a tardaret, però bueno, escolta, en tot cas, de veritat, mil gràcies per haver vengut avui en Dagués d'Aran en podcast, de Mórica, com d'ara t'es fudes el podcast de principi a final. Ara sí. I res, que vagi molt bé en la vida. Moltes gràcies. Espaci Aufrit per Consell Generau d'Aran.